I ho són perquè ens els estimem, i ho són perquè ara fa uns anys un personatge d'aquesta ciutat, per anomenar-lo d'alguna manera, un regidor socialista, es va dir socialista, no se li va acudir res més que projectant aquí una carretera que unís el sector de Domeny, un altre espai molt interessant, amb Santa Eugènia. Una infraestructura, un vial que travessés aquestes hortes, que les triturés, que les trinxés. Quan això es va fer públic, quan aquest regidor, quan aquest personatge va fer públics els seus plans, tot un seguit de ciutadans ens vam activar i ens vam mobilitzar, evidentment. No estàvem disposats a permetre que se'ns carreguessin això, aquestes hortes que per nosaltres són una de les joies de Girona. I en certa manera vam entroncar amb allò que ara deia l'Anna, de la lluita per la vall de Sant Daniel. La vall de Sant Daniel també va ser amenaçada i malauradament va ser una batalla que es va perdre, va ser als anys 90 i uns anys després, pam, una altra agressió. Doncs nosaltres i molta altra gent ens vam activar i ens vam mobilitzar i es va engegar un moviment, Salvem les Hortes de Santa Eugènia, que va aconseguir aturar aquests plans, aquest projecte. Nosaltres som gent independentista, d'esquerres, ecologista, que creiem en els barris i que ens mobilitzem. Som gent que diguem no a moltes coses, però també som gent que quan cal sabem reconèixer coses. I gràcies d'una banda a la mobilització ciutadana i gràcies d'una banda que alguns partits polítics van ser sensibles a aquestes demandes, es va aconseguir que aquí s'implantés un pla especial, s'invertissin calés i les hortes es regeneressin una mica. I avui l'espai, doncs bé, fa goig de veure i realment és una gran victòria de tot Girona, no? Tot i així, alerta. Vam guanyar una batalla, però la guerra continua. Aquell personatge, puc dir el nom, era en Joan Ploma, que ara fa poc s'ha passat amb els convergents, el que es diu un xacatero, ja no hi és, ja no té responsabilitats municipals. Però qui no ens diu que algun altre desaprensiu, algun altre tecnòcrata que tingui responsabilitats de govern se li torni a acudir de tornar a posar aquest projecte de la carretera, del vial. Per tant, alerta perquè les hortes continuen amenaçades. Ara, afortunadament, la cosa està adormida i està en letàrgia, però si es torna a despertar haurem de tornar-hi a ser. Per nosaltres, aquestes hortes són molt importants. Ambientalment són molt importants, perquè les hortes de Santa Eugènia, juntament amb molts altres espais, com pot ser l'Aigua Barreig, que hi ha aquí al costat, on s'ajunten el Ter i on s'ajunta el Güell, com pot ser Domeny, com pot ser Sant Daniel, Montjuïc, els boscos de la Avellaneda, l'altra zona de l'altre cantó de Can Gibert del Pla, que hi ha una petita riera, Mas Marroc, tot i que està molt artificialitzat, també és un espai amb possibilitats. Tota aquesta xarxa d'espais per nosaltres és molt important, perquè si ens la carreguem, si la perdrem, perdrem qualitat de vida. I per nosaltres és molt i molt important perquè són una identitat. La identitat no és només la identitat nacional, la identitat local existeix. I les hortes, el territori, els espais, la pròpia història, el patrimoni cultural, la cultura, formen aquesta identitat. La petita identitat local. Els ciutadans d'aquí de Santa Eugènia, els veïns que viuen aquí, aquestes hortes s'hi senten identificats, s'hi poden refugiar, venen aquí a passejar, venen aquí a desconnectar, a passejar el gos, com fa ara aquí en Pere. Per tant, són un espai molt important. I en certa manera, això ho vaig explicar també en el debat que hi havia l'altre dia a Can Ninetes, són una petita pàtria, una micropàtria. I aquestes petites pàtries s'han de preservar, perquè són molt importants. I és la suma d'aquestes petites pàtries el que des del meu punt de vista conformen un país, una pàtria, un país, una nació, digueu-li com vulgueu. Podem dir, nosaltres li diguem països catalans.